El concurs de maquetes Sona Nou ha fet pública la llista dels 18 seleccionats per la següent fase. Els 18 seleccionats són Gonçal, Daniel Sae, 121. Els 18 seleccionats participaran del CD recopilatori que s'encartarà amb l'enderroc del mes d'agost. Els grups que passen a la següent fase es repartiran per tocar entre el Mercat de Música Viva de Vic, l'Acústica de Figueres i el BAM de Barcelona. A banda de l'actuació en algun d'aquests festivals, els classificats tindran feina aquest estiu: musicar un poema i versionar en català un altre. Albert i la banda dels 13, Naraina. Aquesta ha estat una videocrònica de Estoc de So. Recorda, estoktv.blog.cat. Visita'ns.